Junts, naturalment. A més, Telema s'han celebrat les cinquenes jornades de promoció de la lactància materna a l'Hospital General de Castelló, un departament de salut on les taxes de lactància a l'alta estan al voltant del 75-80%, però baixen fins un poquet més del 50% passat un mes. Aconseguir augmentar les taxes de lactància materna a la nostra comunitat. Això és l'objectiu principal. El segon objectiu és formar-nos i aprendre i tindre una possibilitat de compartir experiències la gent que treballem en atenció primària i la gent que treballa en l'hospital. I també conèixer les experiències de les mares. Sabemos lactancias que la verdad es que va todo genial y vemos las lactancias que cuestan un poquito más. Las madres primerizas, las que suelen tener un poquito más de dudas, pero en el taller de lactancia la verdad es que se resuelven todos los problemas. Hay mamás que tienen problemas un poquito más graves, que pueden hacer mastitis, que pueden hacer incluso abscesos, pero bueno, la mayoría de problemas pueden ser grietas, que se resuelven en unos días, cambiando posturas. Gracias a los talleres, la verdad es que considero que las mamás que lo quieren, lo luchan y lo consiguen su objetivo. Les primeres 48 hores després de l'alta hospitalària són fonamentals, perquè no totes les mares se'n van a casa amb la lactància materna 100% instaurada. És sabut que sí que es perden pes els primers dies de vida, però a partir del tercer, quart dia tenen que es començar a recuperar. Entonces, aquest moment és molt, molt important i pensem que hem de posar els mitjans perquè les mares tinguin l'ajuda que necessiten. De com afecten determinats factors a la lactància materna a Castelló s'ha parlat a la presentació d'un anàlisi descriptiu. El tabaco está influenciando claramente las bajas está relacionado con bajas tasas de lactancia materna al inicio y durante los primeros 6 meses del lactante. Por otra parte, las tasas de lactancia materna exclusiva son más altas al inicio y durante los primeros meses, cuando los partos son menos instrumentalizados, y también el hecho de dar información a la madre durante el embarazo supone que vamos a asegurar mayores tasas de lactancia materna exclusiva tanto al inicio como durante esos primeros 6 meses. Perquè la lactància materna és l'alimentació més natural que hi ha i això es reflecteix també a l'art. Hi ha moltíssimes obres de lactància materna en les que se reflejava molt bé tota la problemàtica social, cultural de la lactància materna, d'aquest fenomen, i que en tota la història de l'art se ha representat la lactància materna des de la prehistòria, des del neolític, bàsicament, fins a l'actualitat. Y también se han reflejado las diferentes alternativas a la lactancia, como han sido nodrizas o la lactancia artificial, la lactancia animal. Y también ha habido una promoción de la lactancia materna también desde antiguo. Este departament de salut està treballant per obtindre l'acreditació IAN d'humanització de l'assistència al naixement i la lactància que promou l'Organització Mundial de la Salut i UNICEF.